Aquí el tenim. On estàs? Un aplaudiment que sí. No només poc res, Gossos i bèsties variades. Animals, arriba l'hora de la bruixeria, la festa i l'alegria. Feu el favor d'escoltar. Aquí tenim el gran Carnestoltes, El rei de les poques voltes. senyor de la barrila i el ganduls, Rei de la gresca i la disfressa. ministre de la broma i el sarau. En nom de la llibertat, a partir d'avui el nomenem rei. I la senyora directora li lliurarà un bastó de comandament. Nens i nenes, volem sentir un gran aplaudiment. Ordena que tothom faci un gran salt. Salteu! Molt bé, un altre salt. I ara vull que tothom s'assegui. Ens diu que bordeu com gossos. Que miuleu com gats. Que feu un gran estornut. Un altre. Una llarga rialla. Més llarga, més llarga. Que piqueu de peus a terra fins que tot tremoli. I ara ens vol veure tots fent ganyotes i cridar. I ara, per acabar, piquem-nos els culs i a callar. Com que aquest any també és rei de la música, ens ordena a tots ballar.
Vull que tots també se la creu. Home, he vist que estudiàveu molt. I per això vull que a partir d'ara tothom surti al carrer amb les armes a la mà. Les armes de la festa, que són l'alegria, la música i l'orquestra. Confeti i serpentina, careta i antifàs, màscara i dansa, ball de disfresses. Nens i nenes de l'esport, aguanteu-vos a fons, perquè aquest any vinc molt mudat. Vinc vestit com el Sebastià Bach, el gran músic antic, i m'ha sortit molt car. Honors a tots els nens i nenes de P3. Us feu dir conills i també cavalls? Doncs, si no sou llepafils, jo us ensenyaré uns balls. Els que es fan dir com jo, Johann Sebastian Bach, els regalo un joc d'escacs antic, caduc al sac i ben lligat. I a la classe del meu amic Beethoven els lliuro un mapa antic, a veure si el troben. Diuen que s'amaga on les gallines coven. Els de l'Amadeus Mozart els duc d'un poc als peus i un ullal d'elefant que m'ha sortit molt car. Escolteu, ara els de l'Antonio Vivaldi. Podeu estar ben contents, us regalo uns calçotets ben estrets perquè el cul se us escaldi. Els nens de primer, els de la Clara Schumann, els ofereixo uns cossos grans, d'aquells que tots en sumen. I un tros de paper, per si el lavabo no s'ha aixugat. I l'altre primer, que es fan dir Hildegarda, els obligo a fer una lectura ben llarga i amarga. Els de segon són de noms complicats. Mireu com són anomenats. Els d'un de l'Anna Nadel Mozart. Els uns... I els altres de la Fanny Cecilia Mendelssohn. Doncs jo, amb la meva música i el meu mar, els faré venir. De nit al sol i de dia els faré ballar. Els de la classe d'Isaac Albéniz, que m'agafi el sac del meu obsequi. És una pilota de tenis. I els d'en Frederic Montpou els faré estudiar el son de la O. Sou Montpou o Montpou? Qui sou? Us porto perquè mengeu un bon brou, que cou. On sou? Doncs el bou? Doncs feu el bou. Classe de Montpou, no com un bou. Ai, els de quart, sou els d'en Pau Casals, el qui amb la música curava els mals. Doncs jo us porto una vella moneda de 2 rals. Els de l'Enric Granados, esclar, els porto bons regalos. I del vàter un tros de paper, per si no s'aixuga. Mira-te'ls, allà, i els de cinquè, els legendaris Beatles, reis de la música pop. Prepareu-vos, us convertiré a tots en pop per tocar la guitarra i ballar amb moltes potes i cantar com granotes. I els de 5è B, del gran Bob Dylan, els donaré forces per veure si tiren i canten i se l'aspiren. A veure si ho pillen! I ara, per acabar, els de 6è, els de Diana Krall. Els penjaré un bon collaret de cristall, que de nit fa una magnífica olor d'all. ¡Qué asco, tío! Nos la vamos. I els grans del Lluís
Els grans d'en Louis Armstrong. Els porta de Xina un gran gos. La percussió que sona més del crit de King Kong. Un senzill bocicet. Un crit que ens faci saltar. No m'oblido de mestres, conserge, monitors i altres poques soltes. Us porto a tots plegats una gran festa. Passat de voltes, fareu revoltes i acabareu cansades i tortes. No vull oblidar que les manies cal preparar. Dimarts caldrà que tothom vingui a l'escola amb un pentinat. I dimecres al matí una corbata i un llacet. I a la tarda amb unes llàgrimes a la cara pintades. Oh, nens i nenes, estic impacient. Ara mateix vull marxar a seure, a riure i a fartar-me de menjar. Espero que la nit per roncar i el dia per pensar. Qui no us faré, prepareu-vos que us espero. Qui no rigui ja es pot preparar.